Per mi el benestar és una suma de moltes coses. Pot ser el físic, l'emocional, el social. I quan tot això ho vius amb molta passió i amb molt d'amor, no és res més que estar en equilibri amb tu mateix. I jo entenc que el benestar és estar en equilibri. No entenc un benestar material. Per què? Perquè si el tens molt material i et falta la salut, o et falten els amics, o et falta la parella o els fills, si és que en tens, per a què et serveix, no? Per tant, per mi sí que és un equilibri de que totes aquestes potetes que he dit estiguin en pau en un mateix, que en tinguis prou amb el que tens, i l'entenc molt el benestar lligat a la gratitud. Per mi aixecar-te cada dia i poder donar gràcies del que respires, del que veus, del que menges, de l'aigua que et dutxes, això és benestar total. I tindré el teu entorn més proper a la teva voreta, jo que em dedico al dol, que veig famílies tan trencades, poder agrair que la jerarquia de vida s'hagi trencat al meu costat segons la jerarquia vital, és a dir, que no tinc els pares però tinc l'espòs, tinc els fills, per mi això és el millor benestar que puc tindre jo i qualsevol persona. Núria, i tu? Doncs per mi també, el benestar és un punt on conflueixen moltes coses i també és un punt d'equilibri en el qual me fa sentir que estic bé. I evidentment hi ha d'haver una part importantíssima, la part de salut. Després hi ha una part afectiva al voltant. Hi ha una part per mi també econòmica. Jo em dedico en un món en el qual a vegades patim aquests tsunamis econòmics i tal com està avui muntada la societat, a vegades hi ha una part de patiment. Llavors, quan tot això conflueix, em fa estar bé, em sento bé. Jo crec que és algo diferent perquè la felicitat inclou aquest benestar. Vull dir, per mi la felicitat és un estat emocional on hi ha de confluir l'alegria, la satisfacció personal, que seria aquest benestar, on hi ha d'haver el poder estar el dia a dia còmode amb tu mateix, econòmicament, com acabes de dir, és important en la societat que vivim, perquè a l'Àfrica són feliços i l'economia a vegades no els importa massa. I ho dic per pròpia experiència. El meu fill petit és etíop i et puc assegurar que va ser un dels tercers clics que em va fer canviar el meu rol. Aquí és on necessitem, on creem moltes necessitats, on fem que, o volem fer creure que aquesta felicitat també depengui de, i per mi no. Per mi la felicitat és la comunió, aquest estat emocional on estàs satisfet de tu mateix, on t'apassiona la feina que fas, on hi ha un equilibri d'aquest benestar que dèiem abans, junt a tot l'altre. Per tant, sí, crec que felicitat i benestar és diferent. Una cosa va lligada amb l'altra, però podem separar-ho. I és veritat que he fet una mica de reflexió i a vegades, avui en dia, clar, jo sempre parlo ara no en general, sinó des de la meva perspectiva. Llavors, hi ha una part que a mi el nom felicitat és una càrrega. Hi ha una part per mi que avui en dia la felicitat és com una responsabilitat molt gran. I això és el que realment a vegades és, el que és per mi la felicitat, evidentment també és un estat que a vegades pot perdurar més en el temps, a vegades pot ser més petit, a vegades pot ser en un estat d'eufòria, a vegades pot estar en una tranquil·litat, a vegades el podem trobar a través de la consciència, que és molt agradable i que conforme noto que em vaig fent més gran és on busco aquests punts de felicitat, però avui en dia trobo que aquesta paraula a vegades és com molt potent i aquesta busca de la felicitat que tenim com a ser humà hauria de ser, per mi, d'una manera més orgànica, perquè se'ns planifica un món en el qual volem ensenyar sempre només aquest aspecte de felicitat i acaba sent una responsabilitat a vegades molt, molt, per mi, que pesa molt.
I no creus que li podrien donar el tom en petit comitè cadascú de nosaltres ser feliços sense que la càrrega fos social? O sigui, per què hem de ser feliços tal com ells ens venen, en què no et falti de res? Tu pots ser feliç al teu petit vincle, amb els tres que tens al meu costadet, ser molt feliç i que no et faci falta res més. Si busquem la felicitat que ens venen per social, no existe. No n'hi ha mai prou. Sí, però això també, Remi, requereix d'un treball, d'un treball personal, que cadascú el fa a la seva manera. Jo també penso que hi ha gent que intentem buscar-nos, i dic perquè intentem buscar aquests espais, intentem buscar sortir d'aquests marges, però hi ha moltíssima gent que penso que no. També penso en la gent jove. Jo tinc un fill de 20 i pico d'anys en el qual els inputs que venen des de fora són molt forts. Llavors, és difícil treballar això. Evidentment hem d'anar aquí. Evidentment sabem el que és. Jo penso que està molt bé el saber. Crec que tothom, a la seva manera, sabem què és la felicitat. Tothom, en certa forma, d'una manera genèrica, sabem que no depèn de moltes coses, però a la realitat, a l'hora de la veritat, no és gens fàcil. Aquesta és la sensació. Llavors, a partir d'aquí has de fer una feina personal i de mirar el món des de tenir una altra mirada al món. Però tot el que ens ve a vegades és difícil. A vegades és una tasca que no és fàcil. Doncs a veure si et puc ajudar. Jo avui sóc feliç, perquè estic aquí amb tu, que ets una gran persona, que tu fas feliç a la gent que et mira, que et gaudeix, que t'escolta, i tu sembres felicitat. I són aquests petits moments que ens els han de fer nostres. No busquem la felicitat més enllà. Tu tens el teu fill, gaudeix-lo, això és ser feliç. Sí, i realment cada vegada soc més conscient dels moments de felicitat, siguin petitets o siguin més grans, i quan a vegades s'aletarga una mica amb el temps dius que va lligat amb aquesta sensació de benestar i dius porto una setmana tan bona i després ve la por, que la por també per mi és un sentiment horrorós, aquella por de dir sé que s'acabarà, perquè sé que d'aquí 2 dies no seré tan feliç, o d'aquí una setmana, o hi haurà petits moments, però hauré de ser molt conscient de retenir-los i dir, vinga, va, que val la pena tot això. Fes com el truc de la placa solar, guarda l'energia d'aquesta setmana i te la vas gestionant per quan baixi aquest nivell de dir econòmic, 1000 coses, poder treure aquest rebot de felicitat, perquè te la mereixes cada dia. Cada dia has de ser feliç. I també ens hem de permetre, jo també dic, ens hem de permetre aquests moments, tu precisament que fas la feina que fas, dius, jo he pogut ser feliç en un enterrament? Sí. He pogut ser feliç en moments durs de la meva vida? Sí. M'ha envaït una sensació de benestar? Sí. Amb el que acompanya la tristesa i el dolor a vegades no van tan... Precisament és un estat conscient quan, per exemple, a mi se me mor algú estimat, que me fa sentir tan ínfim i tan petit i tan feliç i tan agraïda del que tinc, que aquell moment que és tan trist me pot arribar a fer-me sentir molt feliç. I és veritat que hem d'anar a buscar això i hem d'intentar rescatar-nos de tot això, d'agafar-nos a tot això, perquè és el que dona, finalment és el que dona sentit a la vida. I el que també ens ajuda a tenir menys por a la mort, a ser més lliures. Rotundament. Jo dic rotundament perquè ho he pogut comprovar. En la meva antiga vida, i dic antiga vida perquè per mi són 2 vides, quan treballava a la banca, vaig poder encomanar tot el que vaig poder dins d'un món tan fred, la felicitat dels meus companys. Jo, quan era directora, obligatòriament fèiem un piscolabis els divendres, perquè allò, si no, no es podia suportar. Però els meus clients també. De tant en tant portàvem algun padrí, algun regalet, més que ells a mi, perquè sempre em rebia regals, perquè els portessis bé, fessis bons tractes, que no depenia de mi.
però anar a tots els enterraments, anar a felicitar-los quan neixia algú, en els pitjors moments de la seva vida, fer un truc per telèfon no costa gaire. Porta feina, sí, material, temps, tot el que vulguis, però un ordre, un calendari. I allà vaig aprendre el poc que costava, no? Veure aquella rialla en algú. Pues en el món del dolor, del dol, de l'acompanyar a morir, el fet de celebrar i escriure les cerimònies, en saber totes les entranyes d'aquella família i el post, aquí també puc ajudar a ser feliç, molt. I aquí sí que ho he vist cada dia, perquè quan jo faig un homenatge a la vida, amb aquella persona que mort i traspassa, jo també crec, això és un tema meu, que ell transcendeix i m'ho agraeix, d'alguna manera, perquè som energia, però els que visualitzo amb aquests ulls i amb aquest cor que realment els has donat felicitat és a la família. I quan de tant en tant veus aquella rialla que surt, que jo no soc clon, però al saber la història d'aquella persona sempre ha de caure alguna anècdota positiva, perquè som positivitat, som vida. I normalment les persones que demanen un homenatge de vida és que s'han estimat moltíssim en aquella persona i volen que allò quedi plasmat en les vides del record de cadascú. I els veus aquella rialla que no gosen a fer-la, i jo abans quan començo els dic: rigueu, ploreu, deixeu-vos anar, perquè la història que explicaré és vostra, que és el vostre ésser estimat, que trenquin el tabú de no poder riure en un comiat, però que no és un riure de burla, sinó que és un riure d'amor, no? I quan acabes, que et diuen, ostres, quin bàlsam de vida, no? Ens ha sanat aquella ferida, que després l'han d'anar tancant, si la tanquen, perquè no tens per què tancar-la. La ferida es pot quedar oberta i ser sana, i viure-la amb el trànsit de no acceptar una mort tranquil·lament, sinó transitar una altra vida, ser completament diferent, però viure-la en pau, en aquell amor cap a la persona, i viure-la molt feliçment. Jo sí que hi crec que la part del dolor, de la mort, hem de ser prou hàbils com per viure-la amb l'alegria que es mereix, perquè per mi és un honor viure-la amb alegria. Fer un honor a la mort és estimar la persona que s'ha mort, perquè és que viure-la amb tristesa és l'apego que no ens ensenyen, és aquell egoisme de dir no vull que el vull a mi, jo tinc 3 fills i els vull, però no són meus, són de la vida. I jeràrquicament vull morir jo primer, però qui ho sap? Jo sé com volen morir els meus fills, on volen estar les cendres, on han d'anar cadascuna, perquè he fet aquest treball. I als principis em costava molt fer-lo, perquè plorava, però ara és dir, quan me passarà, si és que passa, ojalà no, perquè ho he de negar, però la satisfacció de que sé que el que faré m'ho han dit ells. La meva mitjana només aquesta, els altres no cal. Ella és una nena amb una cardiopatia congènita severa, operada a Sant Joan de Déu, que allà vaig conèixer Pallapupes, fa 20 anys. I ella em diu, mare, si jo moro abans, les meves cendres, lluita capa i espasa perquè vagin a parar una mica on me van operar, perquè em van donar la meva segona oportunitat de vida, a sota del quiròfan. O sigui, me les hauré d'ingeniar per, si no és a sota el quiròfan, anar a Sant Joan de Déu i mirar a veure com ho faig, si és que em toca fer-ho. Això té un toc d'humor. Però això té un toc d'humor molt bèstia. Ella és molt humorista perquè va lluitar per viure i lluita per viure, la cardiopatia hi és. I és aquest toc de dir dins la trencament i la tristesa que ojalà jo no ho hagi de fer i ho hagi de fer algú conegut d'ella quan jo no hi siga, és donar-li aquest tom. I sí que jo crec que dins del dolor pots fer molt feliç a la gent. La meva feina és aquesta, donar alegria en aquell moment i més que alegria, donar-los dret a tornar a ser feliços, que es neguen aquest dret a tornar a ser feliços. Jo, mira, agafant això d'aquí, una de les feines que es fa precisament des de Pallapupes és això, no s'havia vist mai a Sant Joan de Déu ja fa molts anys, jo aquí vaig estar 12 anys de pallassa d'hospital a l'Arnau, però jo quan vaig començar a l'Arnau era com, què hi fa una pallassa al mig d'un hospital, amb metges, amb infermers,
A Sant Joan de Déu, a part, s'entra a quiròfan, se fa acompanyament a quiròfan, es fa moltíssimes coses, però què hi fa una pallassa aquí enmig d'aquí, de tant dolor? Llavors, una de les coses més boniques, jo vaig aprendre moltíssim a Pallapupes, és precisament això, és que en moments de molt dolor, en moments de tristor, l'acompanyament que tu pots arribar a fer a través de l'humor, sempre amb molt de carinyo i sempre amb molt de respecte, és beneficiós al 100%. I jo sempre dic, no? Pallapupes no treballava d'una manera generalitzada, és d'una manera que et passen la transmissió habitació per habitació, saps perfectament què és el que té el nen, el nom del nen, l'edat del nen, com està la situació a l'habitació. I molts cops, quan entraves, moltes vegades, com us ho explicaria, no? Tu obres una habitació, en aquells moments no sé si et donen permís per entrar o no, perquè hi ha un dolor, a vegades hi ha una angoixa, sobretot amb els nens petits, els pares. Moltes vegades és els pares que, com que no estan acceptant la situació que hi ha, perquè el nen entra al joc al minut 0, pot estar com està. Tu entres allà amb un imaginari i amb 0, l'encomanes a l'imaginari. I a vegades és el pare o la mare que te diu no, és que no està bé, no? I has de respectar i entendre que els pares estan en un procés de dolor i que encara, però quan et donen permís, quan hi ha aquell permís, que veus que tot a més se distensa, ens ho hem arribat a passar tan bé, hem rigut tant. I una de les experiències que sempre dic és, jo hi havia un noi, Jack, que es diu Jack, i ell vivia en un centre d'acollida negre, amb uns ulls preciosos, una paràlisi, i va estar diversos cops a l'hospital. Penseu que aquí a Lleida, és veritat, no hi ha oncologia, és diferent, no? Sempre trobes més, però va morir a l'hospital. I, clar, l'havíem vist, creés vincle també, no?, en certa forma. I jo li vaig preparar un acomiadament amb un vaixell, dient que ens trobaríem com una història, com un conte. I se li quedaven els ulls així. Va ser tan gratificant. Per part de tothom. Se va crear una sinergia i una energia superbonica. O sigui que, i tant, es pot acompanyar i poden congeniar l'amor i l'humor totalment. Completament. Des del carinyo i des del respecte, al 100%. De fet, ho fem. Jo per això, conforme em faig més gran, intento no arribar tan amunt ni baixar tan a baix, perquè ja soc d'una manera que he pujat molt amunt i he baixat molt a baix. He estat molt al cel i he estat molt als inferns. I som dos. És maco això, entendre que no cal estar aquí dalt. És aquesta manera que dèiem de prendre consciència, de dir, uah, que bé, estic tan feliç, però aquesta eufòria, respira-la. Saps? Que sigui i el mateix. Quan estàs a baix, dius, saps que estàs a baix, però tranquil·la. Després d'aquí ve, perquè si no, potser som d'un caràcter a vegades que som molta gent, aquesta bipolaritat de pujar ben amunt i baixar a baix, i que conforme te fas gran dius, aquesta sensació de començar a ser més conscient de com ets i com... Però està claríssim que proporcional està aquí i proporcional està a la baixada. Evidentment hi ha tècniques i maneres, no? Evidentment no deixa de ser, quan jo vaig a fer un espectacle, evidentment faig una feina que si no la pogués fer a nivell vocacional no la faria, m'encanta. Llavors, des d'aquest punt de vista, la meva feina m'apassiona i tot el que comporta. Això no vol dir que no tingui moments que siguin durs. Llavors, encomanes la felicitat perquè realment és el que t'agrada, el que tu vols fer com a feina. És una cosa que surt des de l'essència, des de dins d'un mateix, i és amb el que crec, és el que sento, és el que m'agrada fer. A part de les tècniques que hi puguin haver, és el que et dic, hi ha una part teva. I després, jo moltes vegades he d'utilitzar aquestes tècniques quan m'he tret el nas de pallassa i estic a casa, perquè realment
amb la història, molta gent que es dedica al món sobretot del clown i de l'humor, hi ha l'altra polaritat i hi és aquesta polaritat, perquè crec que sentim les coses a vegades d'una manera tan intensa, que és el que dèiem abans, és proporcional, no?, a aquestes coses. Però sí és veritat que encomanar la felicitat és a vegades una cosa molt petita, i costa, vull dir, vull dir que jo sempre estic en la humanització, per favor, hem d'humanitzar més aquest món. És tan fàcil com anar a una botiga a comprar, que entres per la porta i que et diguin hola, bon dia, què voldria? És tan fàcil com anar al metge i que et miri els ulls. És tan fàcil com quan tens algú que només sàpiga escoltar. És tan fàcil com tenir una mirada, això, sincera. I això, una paraula amable, no? Això són petites coses que ajuden. Llavors, intento, quan surto de casa, procurar fer aquestes coses. I el dia que no puc fer-les, me permeto tancar-me a la meva capseta, si la feina m'ho permet. Està molt bé també, a vegades, dir no, avui estic tancada a la capsa, avui no vull sortir al món, avui no estic preparada per fer aquesta cara amable, si puc evitar no surto. Jo estic d'acord amb tu, les persones altament sensibles, això és un diagnòstic, són pas, hem de vigilar perquè tenim aquestes dues cares oposades. Llavors, amb els recursos propis, suposo que ens anem retroalimentant i a la caixeta de què em parles la conec, perquè de tant en tant ho he de fer. Jo crec que els recursos és, ho has dit molt bé, jo estic com tu, passió. En el que faig hi fico molta passió. Quan la passió et surt d'aquí dintre, la gent ho sap. Sap que les paraules són sinceres. Els meus recursos per impair a la gent de felicitat és escoltar. Escoltar moltíssim. Validar cada paraula. Validar cada emoció. Quan em parlen de la culpa d'un suïcidi, quan un supervivent me parla de per què no ho vaig veure, evitar qualsevol judici de valor, acompanyar tot el dolor d'una manera que et notin a la seva vora, prohibit completament avançar-me a cap paraula que ells te puguin dir, perquè a vegades, a part que els hi robes l'insight, no és la seva paraula. Quan està més o menys regulat, jo penso que els transmeto felicitat perquè dono importància a petites coses del moment. Quan estic fora de la feina a casa meva és cada matí aquest bon dia a tothom, els que estic pel món, que tinc els fills pel món, el grup de WhatsApp, bon dia, com esteu? Una bona rialla. Jugant amb el gos, a vegades faig vídeos, que sembla jo més pallassa que tu. Els meus usuaris, pacients, quan estan tranquils, els faig el recurs del ball, que ballin, si els agrada ballar, que parlin moltíssim entre ells, fer el tonto. Fer el tonto és aquest sentit del ridícul que tenim molta gent. Jo penso que m'ajuda a fer feliç als altres perquè no el tinc. No tinc sentit del ridícul. Dius com ho has fet? No ho sé com ho he fet. Jo no et puc explicar com he fet perquè en el que porto d'anys 55 per no tindre sentit del ridícul. Suposo que és un recurs de molts anys, de molt caure en picat, de tornar aquí dalt i baixar baix, i quan ets a baix dius s'ha acabat. Si el que em passa aquí és perquè tinc por a que diran el que faré, s'ha acabat. O sigui, no puc estar aquí baix perquè he d'estar en un equilibri per ajudar les persones. I com que no tinc sentit del ridícul, doncs la felicitat la vas com regalant perquè regales els teus moments. Jo crec que arribem a les persones perquè ens regalem tal com som i quan veus que en algun lloc hi pots arribar a fer, entre cometes, no com nosa, no? Però a què viene? Fas 3 passes enrere i te quedes tan ample de veure-ho a la distància, aprendre i dius, quan ploris ja em cridaràs. Això és... I ja està.
I fora enveges, jo penso que el més bonic de tot per poder fer feliç en qui és feliç és agrair-li, sabonar-lo amb carinyo vol dir riure-li tot el positiu. Només diem les coses negatives, inclús dels nostres nanos. No estudies, no sé què. I les pinzellades negatives. Anem a aixecar tot el positiu també de les persones, no? De totes les persones del món. De totes tenen alguna cosa positiu. Jo quan dic als meus nanos és que hasta qui viola, qui mata, em diuen, mare, estàs boja, és d'un altre món. Dic, perdoneu, a veure, aquestes persones que han matat i han violat han nascut de la panxa d'una mare. Quan eren així, us penseu que era un violador? No. Qui l'ha fet? Violador. Home, ells. Molt bé. Algun programa de vida tenen per anar a parar a fer això. Doncs és inclús no criticar inclús aquestes persones. Jo no et dic que perdonar-les. No ho estic justificant. Però és inclús poder exposar davant d'una societat que aquí realment passen aquestes coses perquè algú els ha programat aquella vida en on han viscut, com ho han viscut, com els han criat. Potser també han abusat d'ells, potser han viscut en un món que no és el nostre, i és donar-li sempre el tom per poder veure les coses boniques de la vida. Perquè les dolentes és el que ens venen a tot arreu, i la nostra feina és aquesta. Amb aquesta pregunta, com que són tantes coses i engloben tantes coses, però mira, el primer que m'ha vingut així a la ment moltes vegades, jo el mes de juny, si puc, a finals de juny, me'n vaig una setmana a la platja que encara no hi ha gaire gent. I sempre, cada any tinc la mateixa sensació. Aquell moment que em poso dins del mar, que no hi ha gaire gent, i que m'envaeix el cos tota l'aigua i jo capusso cap a baix, és una sensació de felicitat molt gran. És com que se m'omple tot. A partir d'aquí, 1000 moments de felicitat. 1000. Vull dir, perquè crec que vull posar aquest exemple perquè crec que és molt petit i és molt ínfim, saps? Jo en tinc molts. Clar, és que... En tinc molts perquè cada cerimònia, cada tot. Però si n'hi ha un, potser no és el més, però sí que crec que és un que engloba un antes i un després de la meva vida i és el que potser va fer aquell clic que avui pugui ser qui soc i pugui donar felicitat i ser feliç i vaig reconèixer realment. Tinc 3 fills, ja ho he dit abans, 2 nenes són biològiques i el nen petit és adoptat. Doncs un dels moments que reconec més feliços de la meva vida i alhora antagònic va ser quan me van donar l'Arnau en braços, que tenia 2 anys i mig, i amb etíop, que em van traduir, em van dir, aquest és el teu fill, m'ha dit el seu avi que beneeixi a la mare que se l'emporta perquè aquí potser es morirà. Va ser el moment més feliç per mi egoistament i també més antagònic perquè pensava arranco un nen d'un lloc on és la seva seu, estic fent bé, no estic fent bé, però moment tan feliç com aquell on vaig veure que podia ser mare amb tota la pobresa que hi havia, em vaig voler omplir de tota la felicitat que hi havia allà i dic que aquesta felicitat és el que jo vull regalar allà on vaig, perquè això allà no ho saben el que és. I aquest clic va ser gràcies, penso, en aquell moment que ara penso fent el que estic fent.